14 anys d'esperar guanyar una Lliga, però de quina manera tan brillant es va guanyar aquella Lliga, la famosa Lliga del 0-5 del 73-74, Charlie? Sí, tant. Va ser al final l'últim partit que vam proclamar-nos campions, va ser al camp del Gijón, que vam guanyar 2-4, i jo crec que allà va ser, tothom va respirar una mica tranquil, no? Però es va haver de suar aquella victòria, Charlie, que va avançar l'Sporting en el marcador amb un clàssic penal en contra del Barça i es va haver de remuntar. Sí, això mateix. Però bueno, en aquella època estàvem convençuts que guanyaríem qualsevol partit. L'equip anava llançat i, a més, el que volíem fer-ho el primer dia que podíem assolir aquest resultat, perquè faltaven, em sembla, 4 partits per acabar la temporada. I el Barça es va proclamar campió d'una Lliga que, sens dubte, portarà sempre el record d'aquelles victòries, sobretot la de l'estadi Santiago Bernabéu, per 0-5 i que es va celebrar com mai s'havia celebrat. Avui parlarem del llegat de Johan Cruyff, però no del llegat com a futbolista, sinó sobretot del llegat com a entrenador. I per això ens acompanya el Charlie Reixac, que va ser company com a futbolista i com a entrenador del Barça de Johan Cruyff, el David Caravent, fill de l'Armand Caravent, conegut per les seves activitats artístiques i, a més, el comissionat del 125 aniversari del Barça, tota una eminència de la preparació física com va ser, o com és, el Paco Seirulo, que, a més, va ser preparador físic del Dream Team, i una mirada més des de la banda de la joventut, de la gent que no havia nascut, però que després ha convertit el Johan Cruyff com una part del seu ideari futbolístic, amb nosaltres, la Berta Brau. Aquella Lliga va ser l'única que va guanyar Johan Cruyff en els 5 anys que va estar com a futbolista. Es va guanyar una Lliga i una Copa del Rei. Va ser poc premi per tots els anys que va estar ell com a jugador? Jo crec que va ser poc premi, però també una mica a vegades, com dic jo, el Barça, nosaltres ens compliquem la vida, perquè teníem un equip que anava com una moto i després vam veure al cap d'un any i mig, una sèrie de canvis i una sèrie es va canviar tota la defensa, es va canviar el Sotil, també, que és un tio que a vegades feia molta feina, i total, doncs, bueno, el Madrid també va començar a tindre un bon equip, i si ho analitzes com tu ben dius, jo crec que a casa no teníem cap problema, guanyàvem sempre molts gols, però que, en contrari, hem fet més d'una ensopegada d'aquestes, podríem dir, tontes, no? El camp del Burgos, el camp del Salamanca, el camp del Córdoba, i això, diguéssim, al final passava factura. Amb una lliga en aquella època que era 2 punts. Que, clar, quan un equip és bo, si les lligues són de 3 punts, tens molt avantatge, perquè va guanyar són 3 punts. Però en aquella època un empat era or pels altres. Però avui toca parlar del llegat que va deixar Johan Cruyff de manera imborrable en el Futbol Club Barcelona. Quan es parla del llegat de Johan Cruyff, David Caravent, què creus que es parla més, del llegat com a futbolista o com a entrenador? Jo crec que les dues coses, segons amb qui parlis, segons a quina generació pertanyi la persona amb la que estigui, el teu interlocutor, no? És a dir, et diuen, no, l'hauries d'haver conegut als anys 70, per oposició a una Espanya fosca, que es posa, diguéssim, ens arriba una persona que ve de fora, amb uns referents de llibertat i amb uns comportaments que aquí ens van semblar rebels i que van revolucionar la manera que teníem d'entendre el que podia ser el futbol. I després, jo, diguéssim, ja amb més consciència, que vaig poder veure el Dream Team jugar, ostres, per mi és una revolució, diguéssim, a nivell tàctic, bestial en la història del futbol, que la vaig gaudir moltíssim. I sobretot també aquesta... Jo crec que com a entrenador va canviar una mica aquesta cosa més de l'actitud del Barça, de com el Barça afrontava els moments tensos, no? I com mantenia la idea enjogassada de seguir jugant encara que hi hagués molta pressió al damunt. Això va fer un clic, jo crec, en la consciència culer. I sobretot a Paco Seirulo, perquè va implantar un estil, una mirada diferent al futbol que es coneixia fins a aquells moments, no? Bueno, mi mirada era a través de ellos, ¿no? Mi mirada era a través de lo que Johan y Charlie querían, cómo plantear los aspectos físicos, liberarlos de aquellas carreras por el monte sin ningún sentido y utilizar espacios más específicos del juego, en el terreno de juego específico, en el campo de fútbol, con balón, y entonces eran tareas un poco
revolucionarias en su tiempo, porque los anteriores preparadores físicos eran muy importantes en la pretemporada para correr mucho, cargar los bidones, que se decía, ¿no? Cargar de fuerza, de resistencia, y luego ya poco a poco. Y un poco lo que hablamos con ellos y lo que él quería y las condiciones que había en ese momento, pues lo que hacíamos era todo lo contrario, ¿no? Era hacer prácticas en el espacio de juego, como os decía antes, con balón y utilizando de una manera un poco más, no me atrevo a decir la palabra, pero casi, ¿no? Un poco más científico, la formación física de los jugadores y no sencillamente el correr por correr y el hacer fuerza por hacer fuerza. Hablar de Cruyff y hablar del concepto científico, ¿es homologable? Yo creo que sí, porque Cruyff era un avanzado. Y Más que nada porque era un hombre de una gran inspiración, ¿no? Sí, sí, él era, bueno, Charles lo conoce mucho más que supongo, mucho más que yo, pero la vivencia que tengo con él es que era una persona que era se interesaba por todo, por el conocimiento. Y luego lo hacía caso o no lo hacía caso. Si le venía bien, lo hacía caso, y si no le venía bien, no lo hacía caso. Pero se interesaba por todo. Ha sido de los entrenadores que más me han preguntado por cómo entrenar. Y luego muchas veces nada más llegaba al campo y tú empiezas, Paco. Y cuando terminaba, ¿has terminado? Ni me pedía cuentas, ni qué estaba haciendo, ni para qué era. Porque antes ya habíamos hablado de cómo entendíamos cada uno de los dos y sobre todo él, cómo entendía la formación física del jugador. La Berta Bravo és d'aquestes noves generacions de barcelonistes que quan van néixer doncs ja feia anys que s'havia retirat Cruyff com a entrenador i coneix més a Cruyff s'havia retirat com a jugador i el coneix més com a entrenador. Quina imatge tens tu de Johan Cruyff com a figura i sobretot com a líder? Jo és que fins i tot, vull dir, em costa, he vist més el Dream Team jugant amb vídeos, amb reportatges i de més, que no in situ, perquè era molt petita. Però una de les coses que sempre m'ha quedat molt, o sempre he relacionat molt amb Johan Cruyff, no és el fet de posar junt, fer simbiosi entre la importància del què, és a dir, del resultat, i del com, no? És a dir, d'aquest joc bonic, donar aquesta identitat que el Barça sí ha de guanyar, però també ho ha de fer, no? Sent fidel, doncs, a la seva manera de jugar, a fer-ho divertit, com deia, que el futbol és un espectacle, que si es pot fer senzill i bonic i efectiu millor que no tenir futbolistes corrent amunt i avall sense cap mena de sentit. Aleshores, és fer del futbol algo bonic, algo divertit. I per mi jo ho associo molt a això. De fet, és el que jo he vingut escoltant des d'aleshores a diferents entrenadors quan he anat seguint el Barça, és a dir, Rijkaard, Guardiola, Steve, Vilanova, etc. Per tant, per mi és tot això el que ha destil·lat des que jo he pogut anar seguint el Barça. Per tant, diguéssim que ha posat la primera llavor. Si trencadora va ser l'arribada de Cruyff com a jugador, també ho va ser com a entrenador. Hem de recordar que va ser la primavera del 88 en què Cruyff es va fer càrrec d'un equip que vivia, que estava absolutament trencat pel motiu de l'Hesperia, que estava dividit, i va haver de fer allò foc nou, que es diu Charlie. Sí, molt foc nou, perquè en aquella època podíem marxar 14 o 15 jugadors, va vindre uns quants de nous, hi havia una situació molt complicada, pràcticament aquí es van quedar 3 jugadors dels antics, que era l'Alexandro, el Carrasco, em sembla, i el Julio Alberto, que després el Carrasco i el Julio Alberto també se'n van anar, i vull dir, va ser un canvi radical, no? Però bueno, vam poder agafar gent i una mica el que costa per un entrenador és que quan ve un jugador de fora, aquell fa 10 anys que juga en un equip i vol fer la seva. I aquí canviar el que volia que fes el Cruyff és una mica diferent, no? Però bueno, el Cruyff era un tio amb molta personalitat i quan la mudé 3 o 4 vegades em deien «Oye, eso no me entienden, explícaselo tu». I se'l treia de sobre i jo continuava explicant la cosa perquè al començament també el castellà li costava bastant parlar, saps? Però bueno, un tio molt... Al principi i al final. Bueno, jo com dic, jo ho parlava tot una mica així, malament, però ho parlava tot. Però vull dir que el Cruyff és un tio que amb la seva personalitat i això s'imposava bastant i la gent l'escoltava. És molt important, perquè clar, si un entrenador parla i tothom està mirant aquests fanals, no anem bé. I el Cruyff això ho tenia, saps? I va començar una cosa bona, va començar a dir, bueno, començarem sense bellucants, a cada un al seu lloc. A partir d'aquí començarem al cantó esquerre, bellucaran aquests 2, després 3, la dreta fixa, i de mica en mica variació. I esclar, per fer això necessites dies, partits,
i veure el jugador també que més s'acopla. Feia una mica la sensació que vosaltres no éreu els entrenadors, que éreu uns jugadors més durant els entrenaments, no? El fet de participar en els rondos, el fet de posar com a exemple de quan s'havia de fer un exercici i fer-ho millor que els propis jugadors, això, els jugadors feia que us tinguessin un respecte molt especial, no? No, i jugàvem sempre, a vegades em deia sempre a mi, oye, ¿tienes ganas de jugar tú hoy? Dic, sí. Y yo también. Como tenemos un partidito y jugaremos los dos. Saps què vull dir? L'última fase, no? Però vull dir, en el fons nosaltres hem sigut, jo aquests entrenadors que estan al camp i estan al restaurant així, i mirant, és impossible. O sigui, al final tens que fer algun joguet per tocar una mica la piloteta. I el Cruyff era igual. I ens ho passàvem, però sensacional, sensacional. Bueno, jugàveu i fins i tot us divertíeu, no? Perquè hi ha una imatge en un estatge d'Holanda on us veu travessant uns troncs per damunt d'un canal d'aquells d'aigua, Charlie, que vas quedar ben remullat, tu i el Johan, no? Sí, perquè tot un plegat... Mira. Sí, sí. I tot aquí sota la tutela del Toni Bruins, que ho veia des d'aquesta piragua. És que va ser molt bo, perquè... El passarà o no el passarà? Agua, seguro. Això és brutal, perquè això ara és impensable. Estàvem... Ui, quin equilibrista! Ui! Ui, caram, Charlie, com aguantes? Ai, que mullo! Pum! Va ser, fèiem conya, vam dir, bueno... No, sí, tant que fèieu conya. No, però fèiem un dia, diu, mañana, el Cruyff diu, mañana, ¿sabes qué podíamos trabajar? Dic, ¿qué podíamos trabajar? El equilibrio. L'equilibri tampoc el va aguantar gaire el Johan, que encara va caure més aviat. Quin equilibri? Allà hi ha un d'allò, hi ha un tronc allà al mig, vam començar. I vam anar a comprar la barca aquesta. Vau anar a comprar la barca. Home, vam dir, i bueno, el xou que vam fotre. Ens vam passar sensacional. Això també forma part de l'entrenament, ¿no? Allò que diuen entrenamiento invisible, ¿no? Por supuesto, entrenamiento más que visible, eso es maravilloso. El confiar uno en otros, el compartir una práctica, ese es el fútbol es eso. Això és el que se li diu ara team building, també, no? És a dir, clar, és un team building, és anar a fer coses que tot suma, no?, per un mateix objectiu, però que potser... Construir entre todos. Sí, i que és paral·lel, vull dir que potser no és una feina tant en pilota directament, però que tot acaba sumant, que de fet, quan crees també un grup amb una dinàmica positiva, això és el que no es veu, no és tan fàcil d'entrenar perquè no és un terreny de joc, però que també després... I aquella icònica imatge del Charlie i el Johan asseguts damunt de la pilota, que era la seva oficina, allò també era, David, un team building o què? Segur que sí. Home, és aquesta idea del joc, no? Que recordar que això és un joc, que és el que s'oblida tant a mesura que el futbol creix i es converteix en una indústria on hi ha molts quartos i on hi ha moltes tensions i molts compromisos, s'oblida que això és un joc. I llavors, grans entrenadors i grans preparadors i sobretot gent que ha sigut grans jugadors, doncs, ostres, ho han de transmetre, perquè és l'única manera que amb aquesta desinvoltura pròpia del joc es facin coses que inspirin i que treguis de sobre una mica les pressions, les urgències històriques de les que parlava el Menotti, no? Estàs jugant en un estadi que sembla l'Scala de Milán o l'Òpera de París i allà, a més, el Camp Nou, com era aquella època, que estava en un silenci terrible, t'has d'estrenar allà, ostres, faràs de tot menys jugar. Per això has de tenir una autoritat moral molt gran, no? I aquesta era la gran diferència que tenia Cruyff respecte a altres entrenadors que havien estat a la banqueta del Barça. Un carisma i una legitimitat que fa que potser no juguis bé els primers partits, però que llavors la graderia tingui una mica més de paciència amb tu, no? Jo crec que això és una cosa que tu, Charlie, ho explicaves moltes vegades, que potser doncs, el Johan deia una bestiesa, però clar, és que l'havia dit el Johan, saps? Sí. No, a més, el Johan no sé com dir tu. Nosaltres sempre els dèiem una cosa, jugar a futbol, només pots passar una cosa, pots perdre el partit, no pots perdre res més. Vull dir, no et mataran, m'entens? Llavors, generalment, tu pots jugar, si tens que jugar 50 partits l'any, no pots jugar 50 partits patint, perquè si no plega, vull dir, no arribes. Tu jugues 25 partits que te'ls passes pipa, 30 o així que d'allò, i n'hi ha 4 o 5 o 6 que pateixes, que dius, hòstia, guanyem 1-0, doncs escolta, aviam si piten al final. M'entens? No? I llavors, clar, això que és un joc i que hi ha que jugar bé, perquè si jugues bé generalment guanyes, i si jugues malament també pots guanyar, però generalment perds, doncs aquest era el concepte del futbol. Primer, jugar bé, perquè si juguem bé ja tenim molt de guanyat. I a vegades jugant malament també guanyarem. Bueno, doncs aquí, això és el que fèiem. El rondo es va convertir en la senya d'identitat de la preparació del Barça. Paco.
Sí, el rondo y el juego de posición. Yo me acuerdo del juego de posición que Charlie y Johan se metían a jugar con los jugadores. Es maravilloso. Que compartan sus conocimientos Bueno, había jugadores directamente. que no querían estar, que no volien estar en el rondo, no estaven el Johan i el Charlie. Porque nunca entraban. Que no volaven la pilota, no? Nunca entraban, sí, bueno, eso era clarísimo. Y es que además no había tiempo, o sea, vamos a jugar ahí. ¿Cuándo? Pues no sé cuánto tiempo. Si iba bien, jugabas un poco más. Si iba mal, pues venga, vámonos, hoy no lo tocamos, vámonos, y decían, y ahí se acababa el rondo. Y en el juego de posición igual. Tú en ese juego de posición, Charlie y yo aquí, y se venían ahí un ratito, y si iba bien, pues Paco espera, Paco espera, y, pues no entrenas hoy ha ido bien. O sea, era más vivir el juego más que prepararlo para una cosa, ¿sabes? Y viviéndolo cada día era maravilloso porque veías que la gente daba todo lo que tenía y ofrecía su calidad a borbotones, no? No se guardava nada. I després també hi havia un avantatge, que ell el que no volia era sortir al camp, ara xerrem, ara juguem una mica, ara parem un quart. Ell volia ritme. Sí, sí. O sigui, si feia l'entrenament una hora i mitja, no estàvem parats allà, m'entens? D'aquí anàvem allà, d'allà anàvem aquí, d'aquí anàvem allà. I fèiem 2 grups, o 3 grups, aquest passava aquí, aquest passava allà, aquest passava allà. Vull dir, no allò de dir que, escolta, a vegades estar 3 hores a un camp, dret, i ja t'has cansat, i no has fet res. M'entens? Vull dir, eren tot molt dinàmic. I això també tenia part d'això. La culpa era del físic, però vull dir que no donàvem temps a que la cosa baixés la intensitat. Ara, aquella feina havia de venir avalada per títols, perquè si no hi havia títols no hi havia continuïtat. I ràpidament van arribar, perquè la primera temporada vau guanyar la Recopa en aquella final contra la Sampdoria. A la segona es va guanyar la Copa al camp de València contra el Real Madrid, que això va ser, diguem-ne, el que diuen que va salvar el cap de vosaltres perquè la gent volia que es guanyés la Lliga, i fins que no va arribar la tercera temporada no va arribar el títol de Lliga, dels 4 que es van guanyar. Sí, i a més el que dèiem abans, i quan jugues bé, generalment guanyes. I quan jugues bé, generalment tens sort. I llavors tot allò es va ajuntar tots els últims anys i jugaves bé, guanyaves i a més tenies sort. I això és així. Vull dir, la gent diu, oh, no pot ser, però així, funciona així. I realimenta la confiança, també. Vull dir, clar, en l'equip guanyador entres en una dinàmica en el momentum aquell, que dius que quan més el mantens, que després entres a baix i acostuma a passar el mateix quan vas cap a baix, però quan vas cap amunt sí que vas construint sobre aquesta bona manera de fer, no? I la confiança, quan les coses surten bé, és com que t'atreveixes també a provar coses noves, no? Que no et quedes com... Totalment d'acord. David, tu vas fer una sèrie per Barça Televisió que es deia Paraula de míster o Record de míster? Record de míster. On vas fer reportatges en tota una sèrie d'entrenadors del Barça. Amb tots els que estaven vius en aquell moment, menys el Rifé, que no va voler aparèixer, i l'Aragonès, que tampoc va voler sortir. Però tots els que estaven vius, que quedaven vius des del Laureano Ruiz, crec que va ser, tots els que havien sigut entrenadors del primer equip del Barça. El Cruyff era el més diferent de tots? Sí i no, cadascun tenia la seva peculiaritat i va ser molt bonic precisament de veure això, no? De veure que cada entrenador té la seva especificitat i fa que... explicar la història aquesta de la relació que té un entrenador amb el seu vestidor, que és aquell moment en què hi ha una mena de joc de seducció, no? Que intentes que tots els jugadors estiguin d'acord amb una idea i llavors, com amb el pas del temps, es va esfilagarçant aquella idea, pel que sigui, per una filtració, per un mal resultat, pel que sigui, i llavors es descompon. Doncs tots els entrenadors tenen aquesta història, és una història d'amor, saps? Un enamorament i un fracàs. I molts es van enamorar del mètode Cruyff. Molts, bueno, clar, sempre va ser molt divertit que m'expliquessin els jugadors que hi van participar, molts d'ells, vaja, l'Amor, l'Aleixanco, el Zubizarreta, que et diuen, ostres, és que quan va arribar i amb el Charlie ens donaven unes instruccions que però això què és? Quin drama, no? Llavors hi ha l'anècdota aquesta típica del Zubizarreta, que li diu, bueno, jugarem gairebé tot el partit en camp contrari, aquest és el nostre objectiu, i llavors jo què faig? Perquè diu el Zubizarreta, perquè tindré tot el meu camp i estaré sol allà. I diu, tu has de jugar fora de l'àrea, tu has d'estar fora de l'àrea, perquè si hi ha una passada a l'esquena de la nostra defensa, tu la puguis aturar. I llavors el tio preocupat diu allò del ostres, però i si em marquen i em fan un gol per damunt del meu cap, què faig? Doncs diu, te gires i aplaudes, no? Sí, això, clar, també. Berta, la sort també existeix?
la sort. Bueno, sempre es va parlar molt de la sort que tenia Johan i Charlie, que si tenien una flor... Bueno, jo crec que és una mica el que comentàvem ara, no? Que, és a dir, la sort, sí, és tenir fortuna, no? Però també arriba en un moment molt donat. Potser si arribes abans no hi és, si arribes una mica més tard tampoc, és no estar en el moment, en el lloc. Sí, ara bé, jo crec que la sort, si tu no has treballat o tu no t'has preparat o tu no treballes altres coses, és difícil deixar-ho tot a la sort, bona o dolenta. També és una mica una covardia, perquè dius, he tingut sort o mala sort, escolta, ho deixo com a un tercer end, no? En el que jo no, com si jo no hi tingués cap mena d'actuació, quan en realitat jo crec que és més la preparació, la feina, la voluntat, l'energia, l'entrega, totes aquestes coses, al final, acabaran podent més de la sort o la mala sort. Ara bé, que si després has de parlar que la sort és si fas un xut i per X centímetres va dintre o fora, bueno, també és encert, no? Vull dir que podria entrar, jo crec, a la sort d'una certa manera, perquè també ens dona com certa tranquil·litat, no? És com que amb la fe. Són coses que és, bueno, prefereixo no dir que no hi crec, però jo crec més en tota l'altra parcel·la. Ho diem perquè estem rememorant aquells finals de Lliga de Tenerife i de la Corunya, on la sort es va liar amb el Barça, tot i que sí que és veritat una cosa, que el Barça la va buscar fins a l'últim moment perquè va complir amb el seu compromís amb la victòria en el seu partit corresponent. Sí, però a més vam començar i sempre vam començar perdent 1-0. Nosaltres començàvem a partir a casa i vam dir, bueno... El de la Corunya. El de la Corunya. Sí, que jugava contra el Sevilla aquí. Això mateix, jugàvem contra el Sevilla, vam començar perdent 0-1. 0-1 i 1-2. I llavors, clar, abans del partit vam dir, bueno, nosaltres crec que podem guanyar, perquè, escolta, però el que no podem fotre és el ridícul que aquells perdin o empatin, nosaltres perdem. Sí, i escolta, sortim, pam, gol, al contrari. Però l'equip estava convençut. Torna a fer un altre gol, ja en farem un altre. M'entens? Quan un equip, el que costa més en el món del futbol és fer gol. És el que costa més. Llavors, quan tu tens un equip que amb facilitat fa gols, et dona una moral terrible. Dius, escolta, hi ha dies que dius, hi ha equips de futbol que juguen 3 dies seguits, dius, aquests no fotran un gol ni jugant una setmana. Doncs el Barça d'aquella època, el gol era relativament fàcil. Prova d'això és que guanyàvem 4-1, un dia vam perdre 6-3 amb un d'allò, però vull dir, havia gol, sempre aquí a casa 5-0, 6-0, sempre un dia 9-0, vull dir, tot això fa que la gent tingui confiança i, bueno, un gol ja el farem. I això és molt important. El llegat de Cruyff com a entrenador, que va tenir un moment culminant. 20 de maig del 1992, la catedral, l'estadi de Wembley. El Barça s'enfronta amb la Sampdoria per guanyar la seva primera Copa d'Europa. I una frase que va ser, diguem-ne, que decisiva perquè els jugadors sortissin al màxim de tensionats, però sobretot sortissin a divertir-se, perquè Johan els va dir allò, Charlie, de salit i disfrutat. Vam patir, però es va disfrutar. Sí. I jo, sincerament, no em pensava que aquell partit fos tan difícil. Quan vaig anar, estava superconvençut que guanyaríem aquella final. Però amb una certa facilitat, i després vol dir que en el món del futbol no hi ha res fàcil, no? Ells van jugar francament bé. I menys una final. I menys una final. Ells van fer una tàctica, van posar uns jugadors que nosaltres no esperàvem, saps què vull dir? I a partir d'aquí es va complicar bastant la vida. I, bueno, vam patir, però al final vam guanyar. Però vull dir que jo, a priori, em pensava, bueno, serà complicat, però no tant. Tothom recorda com la va viure, aquella final. Tu, David, ho tens present en la memòria? Jo sí, jo a casa amb uns pares, amb uns nervis terribles, però, bueno, va ser un esclat d'alegria bestial el gol de Koeman, no? Va ser una cosa meravellosa, sí, sí. Sí que és veritat que va ser una final on es va patir més del que s'esperava, no, Paco? Sí, sí, pero bueno, todo terminó como terminó, magnífico y muy bien. Todos esperábamos que, como dice Charlie, que fuera un poco más fácil, pero se complicó mucho y al final todos disfrutamos. Ah. Tu ja havies nascut. Sí, jo ja havia nascut. Però t'ho han explicat. No, vull dir, jo t'haig de dir que jo recordo que vivíem a un pis a casa amb els meus pares, òbviament, i van baixar, es van reunir tots els veïns, els homes que seguien el futbol, i aleshores estaven al menjador de casa meva, i sí que, clar, jo no anava seguint, estava per allà com una mica pul·lulant, i de cop i volta, gol! I la gent tornant-se a l'ela, no? Aleshores, jo en aquella època no seguia molt, era molt petita, però sí que tinc a la memòria aquell moment de joia, d'eufòria al menjador de casa, que es va caure més d'una copa de vi i cervesa pel terra, però sí, sí. Els, diguem-ne que biògrafs de Cruyff recorden que possiblement el millor partit de la història del Dream Team va ser contra el Dinamo de Kiev en una eliminatòria per accedir a la fase de grups de la Champions.
Tan espectacular va ser aquell partit, Charlie? Va haver-hi molts de gols i va ser un partit, diguéssim, que teníem que remuntar un resultat... 3-1. 3-1, i bueno, la veritat era... I ells ho deien, escolta tu, que aquí sí que avui sí n'hi fotem el resto i més, i juguem a més bé, és impossible de guanyar. Però clar, vam començar, l'equip tenia aquesta moral, no? Aquesta moral de dir, bueno, així tot, de moment avui que no es fotin cap gol de sortida. Primers 10 minuts, quart d'hora, que no és això, perquè ells també feien gols, és un equip golejador, no? I a partir d'aquí vam fer el primer i allò es va, bueno, el públic, els jugadors, nosaltres, tothom, vinga. I vull dir, va ser un dels grans partits que ha jugat el Barça al llarg de la seva història. Allò sublima la idea del futbol de Johan Cruyff i del Dream Team, Paco? Yo en ese momento estaba entrenando al Barça B y estaba en casa viendo el partido. Y me emocionó tanto que no pude ver la segunda parte No me del digas. partido. Sí. Tuve que irme de casa, de la televisión, y salí y estuve corriendo por la calle. Y cuando, ¿Te encontraste a Gaspar o no? No me encontré a Gaspar, no. Es que decir que también hizo lo mismo, ¿no? No, pues siempre que nunca acababa un partido, que se iba a dar una vuelta, igual es trobaria Joan Gaspar. No, pero así fue, sí. Es un partido de muchísima emoción y fue un partido muy atractivo para el fútbol, además. Tú recientemente has publicado un libro que se llama El ADN del Barça. Sí, he tenido la valentía. Has tenido la valentía. Y el rojo. Y marcas o señalas la figura de Cruyff como la figura cabdal para aquest ADN. Clarísimo, porque él, sin saberlo, en la forma en que se comunicaba con nosotros y la forma con que entendía el juego, nace realmente el ADN en ese momento, porque nadie había dicho antes esto. Rondo, ¿por qué es? Porque hay que jugar de cara al pie al primer toque. Y tenemos que intentar jugar en esta dimensión. Jugar de cara al pie al primer toque. Y para eso hacemos los rondos y los juegos de posición. ¿Qué es el juego de posición? Los juegos de posición son unos inventos que se hicieron Charlie y Johan para poder jugar así, para jugar de cara al pie al primer toque. Per això Vaquero jugava d'esquena per donar als que arribaven de cara? Por ejemplo. Se aprendía eso, se aprendía a mirar antes de recibir, mirar detrás de ti, desplazarte en espacios cortos y siempre de cara al que tiene la pelota, ocupar los espacios que dejan los oponentes, que parece que es una cosa absurda, pero como se juega en un espacio reducido, si no te mueves bien, solo con que te muevas medio metro, tienes ya la ventaja cogida para los dos siguientes pases. Solo con moverte medio metro. Y si eres capaz de todo eso, dimensionarlo en un campo grande, es lo que te da el juego que luego hizo famoso al Dream Team en su etapa gloriosa, ¿no? Que no perdían el balón nunca y que siempre había gente que podía recibir el balón de cara. Para que, un ejemplo, tú, por ejemplo, en el fútbol, la gente juega un 4-4-2. Això 4-4-2 són tres línies, no? La defensa, mig camp i la delantera. El Cruyff era quantes més línies, millor. Vol dir que, perquè clar, si tu jugues en aquest d'aquí, de la primera línia, si allà els apreten i els jugadors de pilota ja et calli fotent gol aquí, i si no tens que jugar llarg. En canvi, si hi ha moltes línies, jugues una línia més, jugues de cara, jugues una línia més, jugues de cara, i pots triangular molt. Llavors, una dels 10 manaments que teníem, una era jugar amb línies, però quantes més línies, millor. ¿M'entens? Jugar. En los juegos de posición había esas líneas. En los juegos de posición había esas líneas, sí, sí. I com es distribuïen els jugadors si feu més línies? Home, per exemple, ara, aviam, si tu mig del camp... Si ho arribo a saber, et porto una pissarra, Charlie. No, sí, home, però tu, per exemple, jugava la defensa, En línia. amb una línia, el Guardiola, per davant, una línia, dos interiors, una altra línia. El Vaquero, una altra línia, i els delanters, una altra línia. Si tu comptes, fas 1, 2, 3, 4, 5 línies. Ja pots jugar en el Vaquero de cara, el Vaquero juga de cara aquí i aquest la foto de cara allà. Aquest juga de cara, tots juguen de cara. Explicant-te el que diu ell, perquè ho entenguis. I perquè els que ens miren també... I això, on no teníeu la inspiració d'això? Home, vull dir, escolta, si tu agafes la pilota, hi ha un tio aquí darrere, i tu agafes la pilota, per exemple, i tens que fer girar, doncs, escolta, és lent.
Si tu fas pam, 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 mira, ara, és que clar, si una mica explicaré. Si tu fas només 4 línies, ja vas 1, defensa, Guardiola, Vaquero i el davant de centre. Si tu la passes a aquest la passa a aquest la passa a aquest i aquest xuta, ho veus fàcil, no? Però si fas el Koeman juga al Vaquero, Guardiola, aquest aquí, tu fas pam, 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 és molt més ràpid. Molt més ràpid i jugues a tots de cara. Ho entens o no? Sí, perquè el Guardiola no s'ha de girar sobre ell mateix per passar-la endavant, sinó... No, el Guardiola està mirant el Vaquero. Quan li passen el de davant, que juga de cara. Aquest que està de cara, la passa aquest la passa de cara i aquest... I les bronques que s'havia guanyat Vaquero, no? Bueno, el Patràsic... Perquè estava mal vist per la passada cap enrere, no? Li deien el Patràsic, però clar... Patràsic. Perquè sempre la tirava cap enrere, però clar, era la funció de fer jugar els altres de cara, que és molt intel·ligent. I una altra jugada que és per què servia això? Perquè l'equip, si tu jugues aquí i fots un passe llarg i aquests corren i aquests es queden aquí, doncs allà el camp es fa molt llarg. Però si tu fas crac, puja tot l'equip. Junt, clar. Junt. I llavors és més difícil de passar. Encara que hi havia alguns que els hi costava d'aprendre, eh? Home... Especialment el Risto Stoichkov, quan li donàveu la comba, la corda, i havia de saltar, que es feia un embolic que no vegis. Mira. Perquè el mestre fins i tot sabia, més que ningú, de saltar la comba. És que al futbol base i a la... que t'ho digui, allà tothom saltava corda bé. Tots saltaven bé corda. Ara que ja agafa el trat el Risto. Penso que és un embolic, quan vol girar, creuar-se... Mira que senzill. Caram, tu. Bueno, és que ja com a jugador, com a futbolista, era un jugador que sempre ho feia fàcil, el Johan, no? Sí, que és el gran secret del futbol, fer-ho fàcil. És que, en el futbol, la gent sempre diu, hi ha que jugar fàcil. I és el més difícil. No, però jugar fàcil, si tot és tan fàcil, no fots mai res. Hi ha un que té que jugar difícil sempre. Regatejar-se un o dos i fotre gol. Llavors, el que no sap... El futbol és parar i passar i no perdre la pilota, no? I jugar en profunditat. O sigui, nosaltres, per exemple, un altre exemple, no val jugar pilotes horitzontals. Tens que jugar o vertical o diagonal. Per què? Perquè si tu estàs aquí i passes un pas horitzontal i te la prenen, és gol a la teva porteria. En canvi, si tu estàs aquí i la passes i la perds, tu encara estàs aquí darrere per poder-la parar. O sigui, hi havia uns 10 manaments, que un dia tornaré a apuntar tots, perquè si un dia em pregunteu això us diré quins eren els 10 manaments que teníem nosaltres abans de començar un partit. Escolta, a mi és veritat que alguna vegada veu llançar a l'aire la moneda per decidir quin jugador jugava en un lloc i quin jugava en un altre? Sí, o qui jugava un o qui jugava l'altre. Perquè tu dius, juga aquest jugador, estàvem així 2 dies, oi, jugarà aquest, jugarà l'altre, mira, per això és millor aquest, però per això és millor l'altre. I què fem? I al final un dia dic, que fotem fora cada greu i que surti, s'ha acabat. I llavors, la sort... Anava a dir la sort, sí, no? Això ho he fet tu. Y siempre se acertaba. Que sempre acertabais. Vull dir, perquè tu estàs pensant... Perquè no sabien qual era l'altra opció. Que faré això, faré l'altre... Vull dir, amb una paraula, nosaltres l'avantatge que teníem que no li donaven tanta importància a tot. Hi ha coses que no tenen importància, vull dir, juga un o juga un altre, el Barça té uns jugadors d'un cert nivell. Dius, escolta, mira, aquell equip què farà? Escolta, jugarà al contraatac, però escolta, potser necessitem delanters que siguin molt habilidosos. O, escolta, aquí aquest equip ens apretarà, necessitem gent ràpida davant. Vull dir, has d'analitzar una mica al contrari. Vull dir, però vull dir que et parlo que no fèiem bestieses. Fèiem lògica, però a vegades alguna cosa d'aquestes sí, havíem fet. Ara, on es desgasta segurament més un entrenador és no el vestidor, sinó en la seva relació amb els directius. El poder tenir el control sobre el primer equip, si s'ha de fitxar un, si s'ha de fitxar l'altre, i sobretot la seva relació amb el president. I això és una cosa que desvetllava d'una manera, diguem-ne, molt transparent Johan Cruyff en una conversa que va tenir en una pel·lícula que es deia L'últim partit de Jordi Marco amb Xavi Hernández. Escolteu perquè no té desperdici. Un entrenador es un tío solo y tiene todo el club en contra o a favor. Depende si ganas o pierdes. Pero tú tienes que tomar las decisiones por conocimiento. La única manera para sobrevivir es si puedes enviar al presidente a tomar puñetas para allá y que no se mete y si no, adiós, buenas noches. Ser el primer entrenador no es agradable, ¿eh? Que no piensa que, ostras, este entrenador a Barcelona... No es agradable, ¿eh? Es bastante desagradable. Sí, és fotut, és fotut. És fotut, eh?
D'això fa, David, 10 anys. I sembla que sigui actualment vigent, no? Sí, totalment. Ara li vindria bé al Xavi poder tenir repetir una conversa com aquesta. Però fixa-t'hi tantes coses, no? És a dir, també aquesta relació que tenia el Johan, o la que estaves explicant tu mateix ara, amb la importància, amb la solemnitat de les coses, no? És a dir, el Johan desacomplexa molt el barcelonisme perquè ens torna a presentar això com si fos un joc, com si fos una cosa, saps? S'ha de tenir molt carisma per afrontar-ho d'aquesta manera, no? Llavors, doncs, en comptes de llegir-ho tot sempre dramàticament i tot com una cosa terrible i totes les polèmiques, els debats, com si fossin abominables, no? És a dir, que dius, hosti, no sé, no passa res. Vull dir, això és un joc, finalment, no? Que, de fet, escoltant això que dius ara, no, també en realitat és també tenir sentit comú, no? Perquè en realitat, si tu aportes lleugeresa a qualsevol cosa, et permet avançar molt més fàcil, d'una manera molt més... Vull dir, t'obre tot molt més, vull dir, les possibilitats, la creativitat, qualsevol cosa. En canvi, si tu converteixes alguna cosa en feixuc, que et pesa i de més, és com si tu mateix a nivell corporal ho pots sentir. Mates la desinvoltura fonamental per crear. Exacte. Aleshores, si tu agafes amb un sentit comú, que no és senzill adoptar-lo i agafar-lo, no? Però sí que des de dins pues intentar-ho tot d'una manera molt més lleugera, no feixuga, perquè tot el que és feixuc et fa venir... És que si ho agafes simplement corporalment, és una cosa que vas lleugera, que et mous fàcilment, com que tot és més senzill, en canvi que estàs com molt tancat, molt feixuc, tot et pesa, llavors, clar, t'entren els dubtes perquè, doncs, no sé, i avançar així... El Barça d'aquesta temporada ha estat patint gairebé des del principi, tinc la sensació, saps? Sí. Les expectatives que hi havia pel fet d'haver guanyat la Lliga l'any passat i haver tingut un mercat de fitxatges, jo diria que espectacular, és a dir, fitxes el Gundogan, que segurament és el millor migcampista del món en el moment que el fitxem, almenys, sobre el paper, després que hagi resultat com hagi resultat, però vull dir que ostres, fas un bon mercat, diguéssim, l'estiu passat, i tot pinta bé perquè has guanyat una Lliga i dius, ostres, ara anirem cap amunt. I llavors no comença jugant bé i tota la temporada ha sigut un drama. I llavors dius, hosti, no sé per què... Pesava, era com tot pesava, tot pesa, les pressions i tot. Com veu la situació en aquests moments de Xavi, aquesta incertesa que hi ha sobre si continuarà, si no continuarà? Jo sincerament, crec que això ja fa dies tenia que haver sortit un escrit a dir s'ha acabat, Xavi continuarà. Jo soc dels que he dit sempre que té que continuar. Però ara, escolta, s'ha acabat el debat, pam, ja continuarà. Perquè si no estem avui, demà, a l'últim partit, aviam què fa contra el Sevilla. Si és igual que contra el Sevilla, que empatem, que guanyem... Vull dir, jo crec que això no fa bé al Barça i, a més ja comença... Mira, jo ho he dit, ho vaig escriure l'altre dia al diari. Tu agafes, per exemple, l'altre dia, la gent aplaudint el Xavi. Xavi, la gent que vol el Xavi. L'endemà hi ha algú que no vol el Xavi, que sempre n'hi ha, però hi ha algú que vol el president i cridant el president. I ja es crea un enfrontament absurd. El que passa, jo em permeteu que... Estem parlant d'una filtració, en realitat. És a dir, aquí què ha passat? Què ha passat? Hi ha hagut una... Però que no ha estat desmentida pel club. Bueno, el cas és que és una... El que sabem, jo ho dic des de fora, jo no ho sé tampoc des de dintre, però vull dir que des de fora què sabem? Doncs que hi ha una roda de premsa del Xavi que no agrada al president i llavors el president s'emprenya. Llavors això es filtra. I llavors és d'això que estem parlant, és d'aquesta filtració. Però el club, jo entenc que tampoc té per què dir gran cosa. Escolta, si això és una filtració, que la defensi qui l'hagi fet. Llavors estem opinant sobre una cosa que no és... que és una mica foc d'encenalls. Però quan hi guanya una cosa així, hi ha que tallar-ho de cop. Saps què vull dir? Perquè dir, escolta, no, miri, li hem fotut 2 anys més, el partit, exemple, encara que sigui veritat, però de moment parar-ho, perquè ara dic, tot això, ara imagina't, tot continua igual, i d'aquí els primers 2 partits de l'any que ve es perden. Què? Ja deixarem una altra vegada? M'entens? No es pot, vull dir... El Barça és una mica això, ara fitxis aquí, imagina't, continua el Xavi i perd els 2 primers partits, serà un drama. Però és que fitxes a qui vulguis d'entrenador, perd els 2 primers partits i tornarà a ser un drama. Això és el que el Cruyff no passava, saps? Vull dir, donava la impressió que era capaç de conviure amb situacions d'incertesa que molta altra gent no... Ostres... Bueno, l'únic que passa és que la relació entre Cruyff i Núñez va ser una miqueta allò, una relació de matrimoni a conveniències, no? Exacte. Sí, però el Cruyff és un tio que dintre el confrontament... Li agradava. Ell es venia dalt. No era el típic tio que quedava una mica apacat.
Escolta, què passa? No, si li anava a la marxa. Pues et dic, mira, jo me'n recordo quan jugava per un partit, o veia un partit. Esto no me gusta. Tu què haries? Jo què haries? Dic, jo fotria aquella fora i fotria l'altra. Tu, aquella fora... Però ni vols dir, ni vol dir això, al carrer. I deia, acaba el partit, hemos acertado. Anava malament, l'hemos cagado. I aquí s'acabava la història. No hi havia més d'allò. Home, tu m'has dit... Clar, per dir això, tens que tenir molta confiança, perquè jo dic una cosa i surt tot al revés, i què passa? Ja no dic res més. M'entens? Clar, però també li donaven, entenc. És a dir, que havia també aquesta sensació de confio en tu i deixo certa màniga ampla com per fer, perquè també jo el que sento una mica és que hi ha últimament tanta pressió i tanta necessitat de fer que qualsevol cosa també que pugui anar tot cap a la dreta o cap a l'esquerra en funció de que el president hi hagi algú que escolti que no li agradi, home, tampoc és qüestió d'anar fent bandazos, no? És a dir, busquem un projecte esportiu, siguem fidels a això i donem una mica de temps perquè tot vagi rodant. Però, Berta, si hi ha filtracions... Sí, bueno, clar, està clar. Un emprenyament del president amb el pròxim partit que passi el que vulguis, jo crec que com que és un ésser humà, hi pot ser aquest emprenyament. I tant, però que si un emprenyament no tornaran ha a de dir, tenir... ostres, és que no sé què... Però el tema és que es filtri o no pot estar més emprenyat o no, li ha agradat més o menys. Ok, fins aquí tot és correcte, però que d'això pugui desencadenar totes les coses que desencadenen i la quantitat de teories i no, i el que diu i el que... perquè també hi ha interessos que sabem, altres que no sabem. I llavors, realment jo crec que la imatge que es dona del club és bastant, i no m'agrada utilitzar la paraula, però una mica ridícula, perquè sembla que, bueno, no? Traiem el dit, avui fa vent i ens movem per aquí o per allà, i això tampoc crec que sigui ni cert ni just, vull dir. Però és que el club no s'ha mogut. No, cert. Simplement el que ha sortit és que el president es va emprenyar. Això és el que sabem. Bueno, doncs, escolta, ho deixem aquí, que el president es va emprenyar, ara malauradament està sense veu i no pot desemprenyar-se. Sí, home. Si no existissin aquestes discussions... Relaxant-se... Escolta'm, tu quin paper jugaves en aquelles reunions amb Núñez, Gaspar, Johan, que fèieu cada setmana? Jo era el que posava pau. Tu eres el Poli Bueno. No, Poli Bueno. Jo quan havia hagut vegades, i això t'ho dic jo, aixecant-se allò d'estripar les cartes i aixecant-se. I jo això ho he fet, i t'ho juro, i no et foto, saps que no invento res. Aixecant-se tot, no, anem cap a casa, ja quedarem un altre dia, no sé què. I jo, pum, parava, ja dic, fem una cosa. Tornem a sortir tots, entrem una altra vegada, hola, bona tarda, i tornem a comencem. I el que fem, ho escrivim. I llavors, perquè no, tu vas dir això, no, tu vas dir l'altre, no, perquè ell dia, m'entens? Llavors s'escrivia, i el cuir deia, no, lo firmaremos, i entonces tu te quedas el papel, i si no sé què, el dia... Vull dir, una cosa molt lògica. Ara, el cuir era el morro fort, el Presi també era el morro fort, i el Gaspar i jo, doncs mira, per allà anàvem... Donant voltes. Anàvem aguantant el temporal. Fins que algun dia que la corda es va trencar. No, al final arriba un moment que mai ningú convenç a ningú, saps? Un té la seva idea, l'altre té la seva, i al final els entrenadors tots acaben igual, o tots acabem igual, que al final hi ha un últim dia. Vull dir, això és històricament, vagi bé o no vagi bé. I el que avui va malament, per exemple, l'altre dia vaig escoltar, que no ho sabia, l'entrenador del Girona, que ha fet una temporada espectacular. El Mitchell. Pues diu, bueno, mira, yo nunca había ganado todos los partidos como este año, porque fui al Huesca y me echaron, y fui a otro sitio y me echaron. I ara aquí li volen renovar... Vull dir que el futbol depèn moltes circumstàncies. Depèn de tu, depèn de la gent, depèn dels jugadors que tens. I vull dir, i esclar, si tens un gran equip, nosaltres teníem un gran equip. Teníem el Koeman, teníem el Romario, teníem l'Stoikov, el Vaquero, el Zubizarreta, el Guardiola, per tots aquests. Clar, tens un equip que pots fer coses, pots intentar inventar coses, però si tens un equip molt justet, doncs ABC. I aquí hem de palancar, i vull dir, per això dic que el Barça, primer que té que fer és un equip competitiu, i a partir d'aquí, doncs, el Xavi, que és un tio que entén de futbol, fer-los bellugar, no? O buscar-los variacions. Però vull dir, primer, tens que tenir els jugadors aquestes eines per poder fer això. Doncs malgrat aquestes turbulentes relacions, tant Johan Cruyff com Reixac vau estar 8 anys, és l'etapa més longeva d'un entrenador a la història del Futbol Club Barcelona. O sigui, tan malament no devia anar quan estàveu barallats. No, però bueno, perquè... Vull dir, al final, les coses, si te les dius a la cara, no passa res. El problema és quan comencen a sortir coses a la premsa, que aquest ha dit, que aquí hi ha algun tio que deixa anar... Tu et balles allà i no passa res. No passa mai res. Saps què? Jo ho veig així. El que passa que això del futbol és una cosa que hi ha molta gent al voltant. Com deia jo sempre, a la Baixidor hi ha moltes portes, tanques aquesta sobre aquella.
tanques l'altre sobre l'altre. I vull dir, esclar, al final és molt complicat. I això és el Barça, eh? Això mateix. Per què? Perquè al Real Madrid aquestes portes no hi són. Es diu una cosa i s'ha acabat. És complicat, és complicat. Aquest és un dels moments més emotius, més emocionants de l'estada de Johan Cruyff, ja no com a entrenador del Futbol Club Barcelona, sinó en l'homenatge al Dream Team i a la seva figura que es va fer a l'estadi, que es va omplir a rebentar. Charlie, ho recordaràs aquella nit. I tant, home, i tant. El Barça de Van Gaal s'enfrontava contra el Dream Team i que era l'homenatge a Johan Cruyff, que va capitalitzar tota part de les mirades i de l'atenció dels aficionats que veien en aquell equip una història d'autèntic somni com el que es va viure durant els 8 anys que vau ser tècnics del Futbol Club Barcelona. No, va ser uns anys... Gallina de piel, David. Gallina de piel, bueno, i el nom que li vas posar tu, perquè això del Dream Team és teu. Tu vas empescar tu, no? Traient-ho del bàsquet, no? Especialment emotiu va ser el Parlament de Johan Cruyff, recordant tot el que havia costat arribar a aquell moment fins poder fer aquell homenatge. Els seus companys i el públic que continua dret a l'estadi veient la rotllana que fan els components del Dream Team amb Johan Cruyff al mig, que torna a tenir el micròfon a la mà. Ningú no s'ha anat de la seva cadira. Canta bé el Johan, no? Sí. No, he sentit cantar el Johan i no canta bé. És de les poques coses que segurament no fa bé, però t'asseguro que canta fatal. Hi ha un disc de quan estava al Barça com a jugador i un altre a Holanda i és fatal. Muchas gracias. 100.000 persones cridant Johan, Johan, tirant mans endavant i enrere. Només... Muchas gracias. En nombre de todos mis compañeros, hemos pasado todos una noche fantástica y para demostrar a todo el mundo que somos un club todos juntos, me gustaría si todo el mundo se levanta y canta el himno de Barcelona. El públic respon amb aplaudiments a aquesta iniciativa de Cruyff, que també sembla agradar al senyor Casaus i a la senyora Marta Ferrusola, que és al seu costat. Una iniciativa tan espectacular com inesperada que el públic ha rebut a les mil meravelles. La veritat és que aquella nit no estava previst en el guió que al final del partit es tornés a posar l'himne del Barça. I Protocol controlava d'una manera molt estricta tota l'escaleta que havíem donat perquè jo formava part, diguem-ne, de ser l'speaker d'aquella cerimònia i tot el que no entrava en el guió doncs no podies introduir ser de bones a primeres. I Johan es va treure de la butxaca això de l'himne i van ser 3, 4, 5 segons fins que no va sonar l'himne que se'n van fer eterns. Vaig pensar, ara com el de dalt digui que això no està en el guió i que no punxa l'himne, la que tindrem organitzada. A capella. Bueno, però l'haguessin cantat així, sense música. Exacte. Cruyff no va tornar a entrenar mai més. Va dirigir a la selecció catalana, però no va tornar a entrenar mai més a cap altre equip. Per què, David? No ho sé exactament. El que passa que, bueno, jo, alguna vegada que n'havíem parlat, ella em deia que, ostres, que ja havia arribat al màxim, que l'únic que podia fer era... Aviam, també tenia el problema del cor. Sí, jo crec. Vull dir que... Jo crec que el problema del cor, ja no diguéssim per ell, perquè era un tio valent, I el dia, sempre explico, que el dia que li va donar l'infart, jo vaig anar a veure allà i vaig entrar per donar-li allò, ànim, saps què, Vita? I mira, el veig allà, amb tubos per aquí, tubos per allà, i estava així, i vaig començar a marejar. Dic, oi, un moment que voy aquí fora, perquè dic, si no caic rodó. A més de donar-me ànims, jo hagués caigut allà, tio valent. Però jo crec que la família va dir, escolta, va, no et compliqui més la vida, la pressió d'entrenador, com he dit molt bé, de primers, duro, i discutir amb aquest, i discutir amb l'altre, i resultats, i jo crec que en aquest aspecte va fer bé, vaja, al punt de vista. Passa que va tirar l'altra desgràcia, perquè amb l'edat que tenia no era per morir-se, no? Però és així la vida. Fins que el 24 de març del 2016
ens va deixar Johan Cruyff després d'una llarga malaltia. El tabac, que havia abandonat quan encara era entrenador del Barça, va acabar fent que tingués aquesta llarga malaltia que no va poder superar i es van portar enmig de grans mostres de dol per part de milers i milers de barcelonistes que van desfilar davant del memorial de Johan Cruyff al Camp Nou per demostrar la seva admiració cap a qui ha estat, sens dubte, la figura més decisiva, més determinant de la història del club en aquest últim mig segle. El llegat de Cruyff com a entrenador perdura ara gràcies a l'empremta de Johan Cruyff, de Pep Guardiola com a entrenador, quan veiem aquí les imatges d'emoció de Joan Laporta quan va visitar el memorial de Johan Cruyff al Camp Nou, deia que l'ideari futbolístic de Johan Cruyff perdura gràcies al Barça, o en aquest cas al Manchester City de Pep Guardiola, que ha perpetuat la figura del tècnic holandès i fa que encara sigui vigent aquest model de futbol, Charlie. Sí, perquè l'equip sens dubte, l'equip que juga millor futbol és el City, com a conjunt, no? Pues ja el Madrid actualment, per exemple, que és molt perillós, és un equip que fa molts gols i això, però futbolísticament el més conjuntat, el que juga més tots, els jugadors, és el City. És estrany que aquest any se li hagi escapat la final de la Copa d'Europa. Paco, sense la figura de Guardiola, continuaria perdurant aquesta idea de futbol de Johan Cruyff? ¿Es universal o ha necesitado aquest impuls? Sí, es el máximo exponente de esta forma de jugarlo. Durante toda su vida ha sido, como jugador, el que más se ha impregnado de esta idea y luego ha teorizado mucho sobre las consecuencias que tiene el jugar así y ha practicado suficientemente de forma variada la aplicación en distintos equipos y en distintas culturas, y eso le ha hecho tener un bagaje de conocimiento del juego extraordinario, y la figura de Johan se ve claramente reflejada en la forma de jugar de Pep Guardiola. Clarísimo. L'ha modernitzat, digamos, podríem dir, l'ha actualitzat. Sí, l'ha passat al segle XXI. O sigui, aquests que diuen que això s'ha passat de moda, no és cert. No es cierto, no. Si miras las... Es que claro, cuando estábamos hablando de esos partidos, se miraba la estética, se observaba el fútbol de una dimensión más natural. Ahora, con toda la tecnología que se aplica de cómo van monitorizados los jugadores, los estudios que se hacen a partir de la evaluación de la carga que tienen, toda esa dimensión tecnológica ha servido para centrarnos o para desviarnos o centrarnos en cosas que no son importantes o que son consecuencias del juego y que no hacen que varíe el juego, sino es una consecuencia para conocer algo que no conocemos del juego. Y se piensa que conociendo esas cosas del juego, que para mí son consecuencia de una determinada forma de jugar, de comprenderlo, de entenderlo y sobre todo de vivirlo, es lo que Pep mantiene en el juego, ¿no? Aunque acepta todas esas cosas, acepta el ver el tiempo de posesión, la carga que tiene cada uno, los kilómetros que recorren, la velocidad, etcétera, etcétera, esa información la tiene como en la reserva, la tiene observada desde la dimensión del juego y no al revés, porque muchos entrenadores, y como es muchas veces la tecnología, sirve para deteriorar el hecho observado y se centran en elementos que no son claramente definitorios de que eso sea lo que hace jugar bien. Lo que hace jugar bien es lo que hemos estado viendo y habéis estado hablando, ¿no? El tipo de relaciones, el espacio, cómo se utiliza, la dimensión de la relación que se establece con los próximos y con los más alejados,
el famoso jugar de cara, todas esas cosas hacen la calidad del juego. Luego lo cuantitativo es lo que se observa con todos esos medios de observación. Y no debe de priorizar esta segunda acción por ser modelos matemáticos o observacions numèriques, no debe deteriorar esto otro. El que sí podríem dir, Paco, és que, o en aquest cas Berta, és que el llegat de Cruyff va més enllà del que és merament futbolístic, sinó també que abasta l'apartat, l'aspecte social amb la seva fundació, no? Home, i tant. I tant, bueno, és una manera d'entendre la vida la que va transmetre també Johan Cruyff, la manera de jugar, la manera de comportar-se, aquesta valentia, aquest ser també còmplice tot sovint dels seus jugadors, d'anar de cara, són tantíssimes coses que ell també va voler promoure amb la seva fundació, l'ajudar al demés a través de l'esport. Per tant, jo crec que són moltíssimes coses que ha deixat vives Johan Cruyff, que l'important de qualsevol llegat no és que quedi en la memòria, sinó que es mantingui viu de moltíssimes maneres, quantes més millor. Han passat més de 50 anys d'aquell famós fitxatge de Johan Cruyff, 50 anys d'aquell famós fitxatge de Johan Cruyff com a jugador del Futbol Club Barcelona, que ha estat motiu avui d'aquest sense ficció monogràfic dedicat a la figura de Cruyff i dedicat a aquell laboriós fitxatge que va canviar la història del Barça. Volem agrair la presència de David Caravent, del Charlie Reixach, del Paco Seirulo i de la Berta Brau. Aquesta ha estat la primera coproducció entre el Departament d'Esports de TV3 i la productora de Justin Webster, que ens ha permès fer un documental del que va ser la infrahistòria del fitxatge més destacat de la història del Barça. Una coproducció que ha tingut, a més, una mà mestra en l'apartat de la fotografia televisiva, que ens ha portat la presència i el treball del Domènec Gibert i el Xavier Font, i que, per tant, volem aquí rememorar i destacar entre tots els que hem fet possible aquest documental, que és la meva última aportació a aquesta televisió de Catalunya, perquè, com saben, o hauran sentit parlar, després de 37 anys m'he jubilat de TV3 i aquesta és la meva última aportació. Gràcies per tota la paciència que han tingut amb un servidor i que espero que hagin gaudit d'allò més amb aquest especial al fitxatge de Johan Cruyff pel Futbol Club Barcelona. Gràcies i molt bona nit.
ens agermana, l'altra en el viu, un crit feliç. Tenim un nom al salt tothom, Barça, Barça, Barça! Jugadors, seguidors, tots units fem força. Són molts anys plens de fang, són molts gols que hem cridat. I s'ha demostrat que mai ningú no ens podrà